Els carrers dels voltants de la Falla del Trinquet acolliren la segona jornada del novè campionat de pilota fallera. Esta edició és la més nombrosa de la història, amb més jugadors i equips a totes les categories. A partir de les 10 del matí, les dues partides corresponents a la segon B obrien el matí enfrontant als equips de Trinquet H, en Faixa Roja i Cervantes C de Blau. L'equip local eren José Antonio, Alejandro, Juan i Andreu, i els cervantins formaven amb Emilio, Rosalio, José Luis, Ramón i Cristian. Els del Trinquet s'imposaren fàcilment per 50-20. Al mateix moment, a l'altra part del carrer, Hilario, José Vicente, Iván i Vicente, Cervantes D, guanyaven la segona partida del campionat 15-50 contra l'equip de l'Orxota, format per Fran, Sergio i Dani. L'última de les categories encara disputaria una partida més amb un derbi trinqueter. Cara a cara, els equips del Trinquet F i Che, amb la Faixa Blava formaven Sebastià, Luis F i Juan, i amb la Roja, Chimo, Ángel, Fernando i Serra. Encara que va ser una partida molt igualada en el seu principi, els roxos acabaren guanyant 50-35. La partida ha començat que nosaltres han demanat la treta, però passa que el problema és que ens pegava el sol de cara. Entonces, les primeres, ens pegava el sol i no se veia res. Y hemos estado un poco nerviosos, pero como era la primera partida, después de casi un año sin jugar, entonces un poco nerviosos, pero poco a poco hemos comenzado ya a remontar y a confiar un poco más en nosotros, y al final ha sido la partida que esperábamos, porque también jugaban contra la nuestra falla, entonces ha repartido un poquito de punch, sin todos contentos cara a casa. La categoria femenina començaria el matí amb un desnivellat partit entre Cervantes G, equip debutant a la competició, i les actuals tricampeones. El trio de l'Orca, format per Bea, Marta i Maria José, deixaren el marcador 0-40 contra Maria Àngeles, Isabel, Andrea, Rosa Mari i Carmen. Encara es disputarien dos partides més de la categoria femenina. Jugaven el també debutant conjunt Sant Jaume I amb Maria Dolores, Marta Encarnichelo contra l'Hort L, amb Amparo, Ima i Maria Àngeles. Les de l'Hort tingueren una fàcil victòria per 10-40. Per l'altra part del carrer, l'Hort feia ple de victòries femenines, amb el 20-40 entre l'equip de l'Hort Tema, amb Vero, Teresa i Tere, de Blau contra Trinquet I, format per Loli, Mila, Marina i Anna. Els tres partits de la segona categoria van tindre resultats clars per als seus guanyadors. El duel entre Trinquet D i Cervantes A va ser resolt per un clar 0-50, victòria fàcil de Rodol i Antonio contra David i Vicent. 50-10 va ser el resultat de la victòria de Trinquet E contra Cervantes D. El trio de Jorge, Marcos i Manolo guanyaren còmodament a Roberto, Sergio, Justo i Antonio. Per a finalitzar les partides de la categoria de plata, Sant Jaume D també va tindre un partit sense problemes contra Hort E. El 50-10 final no deixa dubtes de la victòria de Gerardo, Simeón i José María contra Sergio, Miguel Ángel i Miguel García. L'última partida del matí va ser per a gaudir de la tornada a la competició de l'equip campió, el Trinquenta, amb la baixa de Cristal. La partida no va ser fàcil per a Tindro i Pasqual contra un trio molt jove i amb moltes ganes, com és el format per a Donai, Manu i José. Encara que pareixia que podia donar-se la sorpresa, un equip campió sempre és un equip campió. I en un final de partida dels que fan afició, va aparèixer com un gegant la figura de Tindro. Ell va agafar tota la responsabilitat del seu equip per a conduir-lo a la victòria final per 50-45. La partida s'ha... ben anat perquè jugué Lluís Pasqual a soles, Cristal lo tenien lesionat, i després ells m'han pres a remuntar perquè dos a soles contra tres que juguen se complica. I després he tingut la sort de trencar-los dos xovets i l'últim xov ja l'ho he vist. Ahir a dos val, a dos val, i al final s'ha decantat per mi, per el meu equip. Res més, estic agotat. Un a soles són molt pesats. La següent jornada la pilota torna a la Falla del Mercat. El carrer Nou i el del Mercat seran l'escenari de la tercera jornada.